Primer de tot, agrair-vos que hagueu vingut a la presentació seminari d'aquest llibre, La paz intranquila, que vam editar David Martínez Fiol, en Jordi Sabater, que no ha pogut venir. Molt content que hi hagin bona part dels autors del llibre aquí, però abans, com a seminari, el que farem és obrir el debat a les preguntes que vulgueu, a parlar entre els autors que estan aquí presents, però jo us volia mostrar una mica l'estructura del llibre, els que no el coneixeu. Aquest és la portada, el llibre està escrit en castellà, tot i que jo la presentació la faré en català, però vosaltres parleu en la llengua que us sembli convenient. El subtítol és Los tratados de paz de la guerra que no acabó con todas las guerras, 1918-23, i a la contraportada hi ha una mica d'explicació del que s'explica en el llibre, però més que llegir el que diu la contraportada, jo volia presentar-vos una mica l'estructura. Normalment en aquests llibres col·lectius hi ha una presentació i un epíleg, però aquest està dividit en quatre parts, hi ha una presentació, una introducció per cada una de les quatre parts i un epíleg. En bona part, el culpable el tinc sentat al meu costat. Jo hagués fet una cosa més clàssica, però el David va dir que perquè tingués més coherència era millor fer això, per tant, per explicar l'estructura hi ha la persona adient i no és la que està parlant, sinó la que hi ha al costat, i soc conscient que això s'està gravant i que algun dels autors està connectat i ens està seguint per streaming. Els editors som aquests tres, no tornaré a treure les imatges, però sí que treure les imatges de tots els que han participat en el llibre perquè els identifiqueu la cara. I és allò que deia, la primera part és Esperances wilsonianes i crítiques leninistes, i el primer prefaci és De nacionalismes i internacionalismes, endavant la confrontació del wilsonisme i el leninisme, la reconstrucció nacionalista francesa d'Europa. En aquesta primera part, el primer capítol era sobre un periodista de l'època que es deia Dillon i el llibre que va escriure sobre la Conferència de Pau de París, i el va escriure o l'ha escrit en Joan Pastrana amb l'estructura del capítol d'en Joan Pastrana. Aquest senyor era en Dillon, que va acabar morint-se a Barcelona amb una trajectòria biogràfica molt interessant i molt singular, i aquest és en Pastrana. En Pastrana, que avui no pot estar aquí perquè entre altres motius té Covid, i per tant millor que estigui a casa seva, i si ens està escoltant, doncs que es millori. El segon capítol és La gran il·lusió, Wilson, Lenin i la nacionalització estatal d'Europa, 1917-1920, escrit per Gennady Nepper. Gennady Nepper és professor a l'Autònoma, però ell és, diguem, alemany, de família moldava, i coneix parla rus, a part d'alemany, castellà i català, i parla de dos dels protagonistes d'aquesta història, que són Lenin i Wilson, Wilson i Lenin, i aquest és en Nepper. Després vindria Abajo el Tratado de Paz de Versalles, Viva la Revolución Comunista, L'Ordre Internacional Alternatiu de la Rússia Bolchevic i La Tercera Internacional de Josep Puigsec Ferràs, que és professor de l'Autònoma. Aquest és un cartell de la Tercera Internacional i aquest és el professor Puigsec, que és un dels màxims especialistes precisament en comunisme a Catalunya i, entre altres coses, sap rus, que és important per estudiar aquests temes. I comença la segona part amb el segon prefaci sobre el wilsonisme i el principi de les nacionalitats com pretexte, aspiracions suposadament insatisfetes o la queixa com a mètode. En aquest segon bloc trobaríem les guerres de la pau, Portugal i les seqüeles de la Primera Guerra Mundial, amb la professora portuguesa Ana Paula Pires. Portugal era un aliat històric de la Gran Bretanya i el 1916 entrarà en guerra. Si a algú li interessa saber per què en podem parlar, i aquesta és l'Anna Pires. Després parlem del síndrome de la victòria mutilada, Itàlia, el Tractat de Londres i la Pau de París, d'en Stephen Forti, amb l'estructura del seu capítol, La victòria mancata, i aquest és en Forti.
També el sisè capítol és sobre l'estat trinacional que després serà Iugoslàvia, que inicialment era el regne dels serbis, croats i eslovens, que després d'un cop d'estat es transformarà en Iugoslàvia, que vol dir els eslaus del sud, i l'autor és Francesco Mengo, un altre italià, però molt interessat pels temes balcànics i que estudiava i suposo que ara ja sap serbi. Tenim aquí en Jordi Ribàs, quan s'acabi la sessió hem de fer una fotografia perquè la que he trobat no és massa bona, que ens va parlar d'un príncep japonès, Sayonji Kimmonchi, i la clàusula per la qüestió racial en els tractats de pau. Aquest és el príncep i aquest és en Jordi, però el tenim per aquí, el tenim allà, i com podeu veure la fotografia no li fa massa justícia. I amb això acabem la segona part i arribem a la tercera part, els derrotats i els humiliats, amb un tercer prefaci, la republicanització dels imperis centrals i les seves derives etnicistes, i aquí trobaríem Hongria, el síndrome de Trianon. Vam tindre la sort de comptar amb un hongarès. L'hongarès és un idioma molt difícil, espero que després no ens faci una demostració perquè jo no entendria ni papa. És possible que algú que sàpiga castellà i francès doncs em pugui entendre perfectament, però jo el que garanteixo és que l'hongarès no l'entenc en absolut, i per tant era molt important tenir un hongarès que per tant pot llegir en hongarès per escriure'n sobre Trianon. I és el capítol en què es dedica aquest tractat de pau, en el que neix Hongria, una Hongria que perd la major part del seu territori, amb unes circumstàncies que, si us interessa, l'autor del capítol us podrà explicar àmpliament per què està aquí. I també necessitem una fotografia una mica millor, no n'he trobat una altra. També hi ha un capítol sobre el tractat de Sèvres i la mutilació del malalt d'Europa i el naixement de la Turquia contemporània. El tractat de Sèvres seria aquest, i a partir d'aquí naixeria l'estat turc actual. Aquest capítol l'ha escrit en Diego Mora, que és un doctorant i que també està aprenent turc, ja déu-n'hi-do com domina el turc. El capítol desè està centrat en un llibre britànic, els objectius de guerra britànics de David Lloyd George i el tractat de pau de Bulgària, el tractat de Neuilly, que segurament és el tractat més petit però que normalment no es tracta. Aquí les conseqüències de la guerra per Bulgària, i l'autor és en Josep Vicenç Mestre, que si tot va bé dintre de 3 setmanes defensarà la seva tesi doctoral, que no té res a veure amb això, i ja serà doctor. El capítol 11 tracta sobre la postguerra a Alemanya a partir de dues revistes satíriques, Kleinderschlag i Simplicissimus, a partir d'un especialista precisament en revistes satíriques i en premsa satírica, en Josep Contreras. Aquesta és, per exemple, una portada de Kleinderschlag i aquesta una de Simplicissimus, i aquest és en Contreras. En el capítol 12 parlem de la visió de la colònia alemanya a Espanya al final de la Primera Guerra Mundial i la pau de Versalles a través del setmanari Atalaya Alemana, i l'autor és un altre doctorant, el Víctor López Miravet. He recuperat aquesta imatge de l'ABC, que era un grup d'alemanys que a través d'Espanya doncs tornaven a Alemanya per poder participar en la guerra, i aquest és en Víctor. I començaríem la quarta part i darrere del llibre, sobre miralls i miratges. I miratges hispano-catalans, tant a la guerra com a la pau, amb un quart prefaci, preguntant-se: Catalunya com avançada a la mobilització aliadòfila espanyola i pol experimentador de les vanguardies polítiques europees? I aquí un capítol amb en David i amb Joan Escúlies,
catalans a la conferència de París, la cruesa de la Realpolitik o com ni Wilson ni Clemenceau els van fer cap cas. L'intent de presentar les reclamacions dels independentistes als tractats de pau i els autors. He canviat una mica les imatges perquè no fossin exactament les mateixes. Després un capítol sobre Antoni Rovira i Virgili, la veu de Catalunya o la conversió wilsoniana del regionalisme en el context dels tractats de pau, escrit per en Jordi Sabater, que és el tercer dels editors. Aquest és Antoni Rovira i Virgili, la veu de Catalunya i en Jordi. Ja acabo aquesta ràpida repassada perquè puguem entrar en un debat ampli tant amb els altres autors com amb les preguntes que vulgueu fer. El capítol 15 tracta de francofília, wilsonisme i leninisme, els meandres estratègics del republicanisme català davant la reordenació política i geoestratègica en el món de la Gran Guerra i en la postguerra, els autors en David i Servidor, francofília, wilsonisme, leninisme i els autors. El capítol 16, ja només en falten dos, de l'aliadofília als 14 punts de Wilson, la Gran Guerra com finestra d'oportunitat del nacionalisme basc, és a dir, la perspectiva del nacionalisme basc, per Aurora Madaula, que és una especialista en precisament la història del nacionalisme basc. I finalment, també tenim l'autor aquí, la revista Espanya i els tractats de pau de 1919-1920 per Andreu Navarra. Aquesta és la revista Espanya, que era una important revista, però si n'hem de parlar que n'en parli l'Andreu, que en sap molt més. I aquest és l'Andreu. Diria que la fotografia no és dolenta del tot. I finalment, l'epíleg, Nacions noves, homes nous i guerres eugenèsiques, les raons de la pau intranquil·la. La bibliografia, i aquí teniu una presentació del llibre, si us interessa us el podeu llegir, i està feta en 10 minutets precisament perquè dediquem el temps a parlar de coses més interessants, és a dir, el que vulgueu preguntar del llibre, o si no els autors parlarem entre nosaltres, cosa que segurament serà molt avorrida, per tant, us aconsello que pregunteu. Preguntes? Ja te'l quedes per si... Sí. Hi havia un capítol que anava sobre, que has comentat que anava sobre les caricatures, com era? Sí, de dibuixants de revistes humorístiques alemanyes, sí. I una anàlisi a través d'això. I jo he llegit, no, he sentit més aviat que l'impacte de la guerra va impactar molt en la propaganda i la va fer més violenta, la va canviar. I no sé si poguéssiu parlar d'això, m'interessaria molt, de l'impacte, no en les arts populars de la guerra. M'agradaria que en Contreras estigués aquí. Desgraciadament no puc dir que no sigui el meu tema perquè és una de les coses que m'ha interessat. Jo no puc garantir que la propaganda, i la propaganda especialment de les revistes satíriques, fes que la guerra fos més violenta, perquè de fet la guerra era extraordinàriament violenta. El que sí que em sembla és que el que publicaven la premsa satírica, tant dels països que estaven combatent com els països que no estaven combatent, estarien o responien no a una teòrica realitat objectiva, sinó als posicionaments ideològics d'aquelles publicacions. I quan hi ha guerra, el primer que desapareix és la llibertat de premsa, tant en la premsa escrita com amb els dibuixos. Es publica el que té és favorable i el que no és favorable no es publica. Ara, que això incrementi la bel·licositat, no ho sé,
El que sí que contribueix és que, per exemple, si tu ets nord-americà i veus que els alemanys són King Kong, doncs amb King Kong no negocies, a King Kong el mates. Jo em referia al revés, a com, o sigui, com la guerra afecta a la, al... Sí, sí. No, no, no durant la guerra, sinó com la violència de la guerra, aquesta que tu deies, ha sigut una guerra molt violenta. Si això va fer que la propaganda de després fos més violenta. Bueno, a veure. És que ja ho era prou de violenta. No, endavant, endavant. No sé quin em va... Tens els dos engegats. Vale. A veure, el capítol de Josep Contreras, el que explicava o el que pretenia explicar era el fet de tot el discurs de la punyalada a l'esquena dels tractats de pau a Alemanya, que és un discurs, diguem-ne, molt concentrat en els cercles ultranacionalistes. Aleshores, clar, és el que està explicant el Josep és fonamentalment unes publicacions de postguerra i que ajuden a diguem-ne, a construir amb un punt d'ironia, malabava, etc etc, el discurs de l'ultranacionalisme alemany. Aleshores, clar, que el discurs sigui més violent, bueno, a veure, començareu dient la següent cosa, és a dir, la premsa satírica és un fet comú a tota la contemporaneïtat, fins a la mateixa actualitat, no? I aleshores el que sí que trobem és que sí que durant la guerra, que hi ha censura de guerra, la premsa satírica és en els països neutrals, no? Aquí, per exemple, la Campana de Gràcia, Esquerra de Torratxa, etc, genera molta, diguem-ne, molta il·lustració dura, satírica, respecte al conflicte, tant si ets allò proaliadòfil com germanòfil, però en el cas en concret del que tenim aquí és allò, unes publicacions en període de postguerra dins del conjunt d'Alemanya. En tot cas, a veure, jo és un capítol que el connectaria amb el capítol de la darrera part referent a Espanya, que parla de la colònia alemanya a Espanya, i que en aquest sentit penso que els dos capítols, encara que tracten de temes molt diferenciats, doncs bé, diguem-ne que sí que incidiria amb el que és l'Alemanya de postguerra, no? I aleshores l'Alemanya de postguerra, sovint les coses que ens expliquen és el fet de, bueno, allò, armistici, República de Weimar, la Constitució, la Revolució Comunista, tal, i l'aparició del nacionalsocialisme. Jo crec que sovint ens oblidem que una de les causes, no, de la derrota alemanya és que des de l'estiu estan tenint un procés a la russa. És a dir, hi ha tot un seguiment de mobilitzacions, vagues, etc, que en certa mesura estan darrere sindicats, la socialdemocràcia, elements de la socialdemocràcia bolxevitzats, i acaben provocant, diguem-ne, l'abdicació de Guillem II i la proclamació d'una república. En aquest sentit, diguem-ne que s'ha produït a Alemanya una kerenskització de la política. I el que trobem després, a continuació, és, diguem-ne, seguint el model rus, com els sectors, diguem-ne, bolxevics, espartaquistes, que no necessàriament és el mateix, perquè Lenin, amb el que seria el tema de la Lliga Espartacus, considera allò que incitar la revolució comunista a Alemanya és un error, perquè els perjudiquen ells, fonamentalment, però sí que és veritat que tenim tot aquest procés per al qual tens primer allò, una proclamació de la república a la russa, i després, diguem-ne, una radicalització que intenta muntar allò, la república de los consejos i totes aquestes històries, en la que es va cap a la línia bolxevitzant, i que és un fracàs, i que acaba com acaba. En aquest context tindríem tota la intervenció, un, dels Freikorps, no?
cossos lliures, per buscar-li un paral·lelisme a allò conegut, doncs, podríem pensar allò en el sometent, allò, seria una cosa semblant, format per excombatents, però és que aquí una altra qüestió, és a dir, el govern provisional de la República és un govern, diguem-ne, amb un president de l'SPD, i que aleshores jo penso que és important, no?, matitzar la visió tradicional que veiem de l'evolució alemanya, perquè dius, perdoneu, però és que entre 1918 i 1919, diguem-ne que l'extrema dreta i la socialdemocràcia estan col·laborant per desmuntar el que seria els espais revolucionaris comunistes. Que això explicaria d'una banda, no?, la tírria o diguem-ne la incapacitat d'arribar a acords dels comunistes alemanys ja convertits en KPD, no?, en un moment donat, amb els propis socialistes, és a dir, l'experiència d'aquells 2-3 anys és important per entendre que no només hi ha consignes de Moscou que impedeixen tal qual, és que a banda, dins de la lògica interna d'Alemanya, no?, hi ha aquesta circumstància. És a dir, per entendre'ns, jo posaré un exemple una mica bèstia, és com si el Partit Socialista requerís el suport de Vox per desmuntar Podemos, per entendre'ns. Bueno, això és el que estan fent a l'Alemanya del 18-20. Vist des d'aquesta lògica que mai es planteja, dius, bueno, perdoneu, però què és això? Amb això què vull dir? Que el propi discurs de la punyalada a l'esquena, home, té delicte, perquè resulta que l'ultranacionalisme s'està, diguem-ne, oferint en aquell context a fer de mamporrero d'un govern presidit per la socialdemocràcia per acabar amb els comunistes. Això significa que tot el discurs que recull aquesta premsa satírica, no?, és un discurs de reconstrucció molt a posteriori. Fins i tot l'Ian Kershaw està dient, no?, o ha explicat en els seus llibres sobre el mito de Hitler, etc., etc., que el propi Hitler havia estat implicat en aquesta revolució dels consells i que allò d'una manera molt interessant s'hauria esborrat, de la mateixa manera que la Unió Soviètica esborra la imatge de Trotsky, no?, allò el nacionalsocialisme fa el possible per esborrar la possibilitat que Hitler hagués estat precisament en el cantó contrari als Freikorps, i hi ha una socialdemocràcia que per consolidar la república el que fa és desmuntar la revolució de les diferents revolucions comunistes, perquè el comunisme alemany és molt múltiple fins que es quadra la Comintern i diu queremos uno y os unís todos. Però bueno, vull dir que el que fa el Contreras és recollir un discurs que per tant no surt immediatament del final de la guerra i dels mateixos tractats de pau, sinó que es comença a construir d'una manera més seriosa a partir també de la derrota dels diferents Puig, dels nacionalsocialistes o dels nacionalobreristes, el Puig de la cerveseria, etc., etc. Vull dir, però que en tot cas el que plantejaria és que tant el caricaturisme d'extrema dreta com el d'extrema esquerra, el de qualsevol cosa, pues, bueno, allò és un fet comú al període, i que, bueno, que el context en què surten aquestes publicacions és una mica aquest que plantejo, matitzant, no?, que el de la punyalada a l'esquena, bueno, allò no és, és matitzable, és a dir, és un discurs molt monolític, no?, que el que es fa és dir que comença ja de bon començament, no és veritat, però que després sí que la propaganda nacionalsocialista ho converteix en una veritat de facto, no?, i fins al present. No sé si he contestat molt. Sí, sí, és interessant el que has dit de com, perquè, o sigui, Hitler va participar de la banda de la revolució espartaquista, de la banda bolxevista. Bueno, espartaquista, exactament, amb els espartaquistes no, però es creu, no, perquè n'hi ha diverses, és a dir, en el Consell de Múnich sembla ser que estaria per allà, no com a protagonista, és que clar,
De vegades confonem, és a dir, com un home, és a dir, a vegades confonem que arribes a ser alguna cosa en què ets una cosa de sempre. I en aquest sentit, encara seguís sent el cabo. Una altra cosa és quan ja fa l'evolució cap al nacionalisme obrerista, és a dir, diguem-ne que deixa de ser un nacional comunista, si se li pogués dir així, per esdevenir un nacional socialista, en el context en què apareix el nacionalsocialisme, a veure, el nacionalsocialisme és com aquí el separatisme català de l'any 19, és que són quatre i el caporal. I per tant, en un context de quatre i el caporal, tu destaques. En l'àmbit socialistes allò independents que deriven cap al comunisme, més figures tan potents com la Rosa Luxemburg o el Karl Liebknecht, a Hitler, en aquell context, és simplement allò, un estudiante frustrado que no lleva a ningún sitio, és a dir, no és ningú. Però quan fa el pas, perquè moltes vegades aquests canvis d'orientació venen perquè tu fas la reflexió de dir, a veure, ui, perdó, ¿dónde puedo ser yo alguien? Aquí no, però allà sí. I un altre punt important, és a dir, per què és possible aquest canvi? La mateixa trajectòria del nacionalsocialisme i del que acaba sent territorialment l'Alemanya nazi sembla com si l'Anschluss, no?, hagués estat pensat, dissenyat, no?, i que hagués vingut d'una manera determinista l'any 38 com una cosa estrictament de l'NSDAP. Però és que resulta que a final de la guerra la reclamació d'una Alemanya unida és dels socialdemòcrates, que el que volen, sobretot els socialdemòcrates austríacs, és la fusió de l'Alemanya estricta amb Àustria per generar una república alemanya. Pensem com es diu Àustria en el moment en què es converteix en un estat independent d'ella mateixa, és a dir, es desmunta l'imperi Habsburg, no?, i allò apareix i es diu així, la República Alemana d'Àustria. Cosa que diu bastant de què és el que estaven pensant, no?, tant els socialdemòcrates alemanys estrictes com els socialdemòcrates austriacs que volen ser alemanys. Per això dic que en aquest context, tant el pas, diguem-ne, d'una marxistització a un nacionalsocialisme per part de Hitler i fins i tot un discurs nacionalista on la idea de la gran Alemanya es pugui concretar en clau republicana que no imperial, bueno, tens tot un caldo de cultiu allà bastant potent. Jo aquí un apunt, és a dir, aquest pas és claríssim en Benito Mussolini. En el cas de Hitler, no ho sé, vull dir, potser hi ha hagut noves investigacions que jo no he llegit, però vull dir, normalment el que diuen és que en aquest període de la revolució ell encara estava convalescent de quan s'acaba la guerra, hi ha un atac en gasos, queda sec, que en el Mein Kampf explica que és quan decideix fer el salt a la política, i en principi Hitler diu que no participa ni amb els Freikorps ni amb els soviets que hi ha en Alemanya perquè està convalescent. O sigui, no sé si ara han trobat altra documentació que no es coneixia, però la versió de Hitler és que mai va intervenir això. La versió de Hitler, òbviament, està... No, allò, Lian Creixó havia comentat, però ja dic, no com un protagonista, és a dir, clar, a veure, als anys 20, Hitler no és ningú, Mussolini sí, vull dir, és diguem-ne, és el director d'Avanti, un partit socialista italià que és una cosa potent, i Hitler és un ex-cabo. En aquest sentit, clar, diguem-ne que els moments inicials d'Adolf Hitler són relativament foscos comparat amb la seva projecció pública ja quan munta el Partit Obrero Nacional, no?, nacionalista. Això. Val, però aleshores hi ha proves realment o quins indicis hi ha que Hitler era marxista o que va estar amb la República Soviètica de Baviera i tot això? Més que marxista, el que
Més que marxista, no, que més que marxista, diguem-ne que flirteja amb aquells cercles. El que hem d'entendre també és que aquest joc de flirteig és molt comú. És a dir, el socialisme nacionalista és una ideologia molt estesa, per entendre'ns. L'Estat català és socialista nacionalista, la Unió Federal Nacionalista Republicana era socialista nacionalista, tots eren nacionalsocialistes, fins i tot... Però no nazis. Bé, no, però clar, no, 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 però m'explico, no. A veure, el que vull dir és que ens hem d'oblidar que a partir de 1945 es fa públic tot un entrellat estatal repressiu bestial. El que ens hem de posar és en el context en què apareix el concepte. En el context, el que està de moda en un moment donat és el nacionalisme revolucionari. I el nacionalisme revolucionari es defineix com a socialista. El tema és que socialista pot significar el que tu vulguis que pugui significar en aquell context. Pot significar interclassisme, pot significar identificació amb una classe, el que vulguis. Fins i tot Cambó hi ha un moment donat que parla del socialisme. Però clar, és que socialisme també vol dir liberalisme. Per tant, en aquell context, com socialisme vol dir 4 milions de coses, arriba un moment donat que tots són socialistes. I com el que s'està dissenyant és bàsicament una Europa de les nacions que acaba tot derivant en la societat de nacions, tothom està per la nació. I deia, fins i tot en l'any 45, Eduard Benes, que és un socialdemòcrata, no se li acut una altra cosa que, i arriba a governar, però crea un partit socialista nacionalista, que en algunes traduccions posen Partido Nacional Socialista, i que governen amb els comunistes fins al 48, moment en què els comunistes txecoslovacs es ventilen els socialistes nacionalistes, nacionalistes socialistes, que són socialdemòcrates, però que, diguem-ne, que el nom es va arrossegant durant molt de temps perquè ha estat un concepte molt de moda durant els anys 10, els anys 20 i els anys 30, tant a l'esquerra com a la dreta. I que al final de la Segona Guerra Mundial aquest concepte queda anatematitzat per tot el que ja sabem i que, per tant, ara tothom, quan es parla de nacionalsocialisme, ho identifica amb, òbviament, el Partit Nacional Socialista dels Treballadors Alemanys i amb una manera molt concreta d'entendre què és el nacionalsocialisme, que ha quedat com si fos l'única. Però, clar, aleshores, això ha impedit estudiar diferents propostes socialistes, nacionalistes o nacionalsocialistes, encara que fossin d'esquerres, perquè el nom tira d'esquenes. No sé si m'explico. Tinc una altra pregunta, però... No? Què? Que tinc una altra pregunta, però... Pensava que estaves preguntant si algú volia fer una pregunta. No, no, fes. Per què no va haver-hi una aliança entre comunistes i aquests socialistes nacionalistes que deies? O sigui, les baralles que hi havia al carrer entre les SA, per exemple, i els comunistes, no ho entenc, si són més aviat similars. M'he perdut. O sigui, si tu tens... Em sembla que ja ho entenc. Perquè esteu parlant de períodes diferents, és a dir, quan està muntades la CSA ja existeix el partit nazi ja està dirigit per Adolf Hitler, i ell està parlant d'un període previ, potser fins i tot abans de la Primera Guerra Mundial, on hi ha una idea de nacionalisme revolucionari que es diu socialista, i moltes vegades que ara tu parles de nacionalsocialistes i són nazis, però perquè es van acabar imposant el NASDAP, que és Partit Nacional Socialista Obrer Alemany, conegut com nazi, i per tant nacionalsocialisme ho equivalem a nazis. Però no sempre va ser així, ni tan sols va ser una ideologia absolutament de dretes, i per exemple a Catalunya hi havia projectes, diguem-ne, nacionalsocialistes, que no pots dir-ho així perquè et diran nazis, i no eren nazis, eren una altra cosa.
No sé si m'explico. Per tant, quan el KPD està format, que són comunistes estalinistes, i el NASDAP està format i està format com un partit que era... A Alemanya hi havia un partit nacionalista d'extrema dreta i no eren els nazis. El que feia singular als nazis és que era el partit racista. I el que diferenciava, per exemple, el feixisme italià del nazisme alemany és que Benito Mussolini basava el feixisme en l'Estat. I en canvi els nazis basaven el seu partit en la nació entesa com a raça. Perquè, de fet, si haguessin tingut la mateixa concepció de l'Estat que tenia Mussolini, Hitler no era alemany, era austriac. I per tant les coses són complexes i per això quan ell feia aquest discurs deia compte, perquè ho identificaran com a nazis i no són nazis. També hi ha nazis. L'Arnau ha demanat. Sí, em sembla que si tens la pregunta, ha preguntat per què no es van aliar socialdemòcrates i comunistes contra Hitler. No, president Hitler i comunistes contra liberals, contra socialdemòcrates. Ah, llavors he entès malament la pregunta. No, a veure, els nacionalsocialistes són profundament anticomunistes. El que passa és que, ull, el mateix que jo he estat intentant introduir, durant els anys 20-30, el trasbassament de l'extrema esquerra a l'extrema dreta i a l'inrevés és un fenomen molt habitual. Perquè... Comenten el cas de Pérez Solís. Exacte. O els articles de José Antonio Primo de Rivera parlant bé de Marx i de Zanya. Sí, sí. Aquesta mena de coses que ara diem. És a dir, nosaltres coneixem les fronteres, les tenim ben marcades per la Guerra Civil, però en aquests moments hi havia mescles que costen més d'entendre perquè no hi havia... Hi ha molts híbrids. Per exemple, tens Macià anant a Moscou. O a Berlín tens instal·lats un agent d'estat català que intenta també maniobrar amb els comunistes. I els comunistes no podien col·laborar amb els socialdemòcrates, els deien socialfascistes, per ordre de Stalin i la Tercera Internacional. És el que diuen el tercer període de classe contra classe. Això es trenca quan Stalin dona l'ordre de formar fronts populars. Però ja més tard, més avançats als anys 30. És a dir, és una època molt sectària dels partits comunistes on els socialdemòcrates són socialfascistes. No es podia, no, tu no, jo no m'ajunto contigo. Però això va fer, doncs estic pensant, ho sento, però tinc la dèria d'Andreu Nin, Andreu Nin això ho va criticar molt. Pensava que els comunistes i socialistes haurien d'haver combatut abans a Hitler. No, el que passa que els fronts populars precisament s'acaben quan Stalin pacta amb Hitler. Però no perquè, com m'ha explicat el David, no era possible un pacte entre nazis i comunistes a Alemanya perquè eren com l'oli i l'aigua, eren antitètics. És a dir, si guanyem us tallarem el coll, però amb ordre invers. És a dir, i no eren paraules, es portava a la pràctica. El que sí que era possible és que Stalin, per pragmatisme pur i dur, per interessos de la Unió Soviètica, i això no és que sigui teoria, va ser realitat, prescindint del que havia ordenat uns anys abans, que era la creació de fronts populars antifeixistes, considera que ha d'arribar a un acord amb els nazis i el seu regalet a Hitler és que té exiliat a la Unió Soviètica tota la direcció del KPD, els agafa i els lliura a la CSS. El que no era possible era una aliança entre els nazis i el KPD. No, això no es produeix. I en tot cas faré un altre comentari, és a dir, això del socialisme nacionalista, per exemple, a Sud-amèrica en aquests anys és allò, la moda entre les esquerres. És a dir, el Partit Socialista Argentí es defineix com un partit socialista nacionalista. El que passa és que aquí s'introdueix un tema que és el de l'antiimperialisme i la creació de les lligues antiimperialistes, que en el fons és anti-nord-americanisme, no? És a dir, agafen el discurs wilsonià i li donen la volta per convertir-lo en discurs anti-nord-americà. I aleshores tens a l'APRA, Aya de la Torre i José Ingenieros, no?
tota aquesta gent, que curiosament, perquè vegis que tot és complicat, Los Ingenieros, que és del Partit Socialista, no? És íntim amic de Leopoldo Lugones, que és l'intel·lectual de l'extrema dreta argentina. No? Perquè els anys 20-30 són uns anys de fluxes i de xarxes molt complexes que, en el cas d'Espanya, la Guerra Civil i la Guerra Mundial, diguem-ne que obliga allò a definir-ho. No? I diguem-ne que el que era una societat o societats complexes, tal, pues... Sí, bueno, a mi m'agradaria allunyar-me una mica del que estem parlant, però bueno, no sé si serà possible tampoc. Sí, sí, sí. Em sembla que és el quart prefaci que es titula Miralls i miratges hispanocatalans. Hi ha, bueno, hi ha una frase que es diu Catalunya com a polo experimentador de la vanguardia de les polítiques europees. No sé si ens podríem parlar una mica d'això perquè no ho he pogut dir. El David. A veure, el món cultural de les esquerres catalanes, però si m'apures també de les dretes catalanistes, tal, fan durant tot el primer terç del segle XX un discurs de superioritat moral, no?, cultural respecte de la resta d'Espanya. I això passa una mica per dir que som tan moderns, no?, que tot l'avantguardisme allò del món mundial es concentra tot a Barcelona i en uns determinats espais, que són les classes mitjanes, allò intel·lectuals, professionals, o fins i tot bohèmies, que són periodistes, que són escriptors, etc. etc. Vale? I aleshores, en aquest sentit, tot aquest espai d'intel·lectuals, el que fan, a més, les esquerres, és copiar, en plan progres al xitxero, per definir-ho d'una manera, allò, el discurs de per Catalunya l'Espanya gran, però en clau d'esquerres, no? Però en clau d'esquerra allò... Incís, em sembla que no saben que és un dels manifestos més importants de la Lliga Regionalista atribuït a Prat de la Riba. Val. Sí, és a dir, l'any 16, abans de la crisi del 1917, la Lliga Regionalista publica un manifest per Catalunya a l'Espanya Grande, publicant en castellà, a més, després el que es publicita és en català, però és un manifest fet en castellà, on la idea és una nova definició de com ha de ser Espanya, on la idea, criticada per alguns sectors del dinastisme i de la dreta allò espanyola, li diuen a Cambó que no se puede ser allò Bolívar de Catalunya i Bismarck d'Espanya. No? Aleshores, les esquerres estan utilitzant el mateix discurs de... Incís, la frase és d'Aniceto Alcalá Zamora, que serà el president de la Segona República Espanyola. Mm. I aleshores, les esquerres catalanes, catalanistes, copien aquest model. I el que plantegen és també, en clau esquerrana, una reforma d'Espanya, considerant que Espanya necessita reformar-se molt, perquè aquí estem tots molt reformats ja. Però tot passa per un discurs en el qual es considera que Catalunya ha sabut copsar tot el món de les avantguardes. Una altra cosa és que hagin entès aquestes avantguardes. Però el ser modern passa per dir allò, soc allò hiperrealista, soc surrealista, el que vulguis. Aquí tenim allò surrealistes que es converteixen en realistes socialistes, és a dir, per exemple, Jaume Miravitlles, no?, que és comissari de propaganda durant la Guerra Civil, que és d'Esquerra Republicana durant la Guerra Civil, i aquest tio passa del nacionalisme radical al comunisme allò leninista a ser de les joventuts d'Esquerra Estat Català. Vull dir que, i mentre és allò comunista de primera hora, assumeix el surrealisme i considera que André Breton és la bomba,
i sembla ser que apareix quan Dalí i companyia estan fent allò, el perro andaluz, i després, ja quan és un dels creadors del bloc obrer i camperol, el tio pues, assumeix el discurs moscovita del realisme socialista. I, per tant, allò, les pel·lícules de Buñuel i companyia, El cubo a la basura, i de cop i volta es posa de moda la literatura allò realista nord-americana, de Sinclair i tots aquests, i les publiciten en les seves publicacions. Aleshores, en aquest sentit, no? Quan parlàvem de i Pol experimentador, les vanguardies polítiques, perquè queda molt modern allò dir-se vanguardista, de la mateixa manera que moltes dones de classe mitjana i fins i tot alta, de cop i volta s'autoanomenen comunistes perquè queda moïnt. Això en aquests anys. No, és així. Vull dir, i per tant, queda modern. Jo soy comunista, estàs fotent un cigarret amb una pitillera i una copa de xampany, però això és cosa també del moment. I sobre això potser podria dir-me alguna cosa l'Andreu Navarra, si vol. Sí, sobre Catalunya com avançada, la mobilització lideròfila i Pol l'experimentador, les vanguardies polítiques europees. Sí, home, algú saps d'Eugeni d'Ors, no sé, vull dir... Home, sí, però aquí qui sap d'això era el Núñez Seixas. Sí, però no està aquí el Núñez Seixas, ets tu. Aleshores, Fon va fer un llibre amb el pioner, si li podeu passar el micro perquè quedi gravat, si no, no quedarà gravat. Ah, millor. Clar, jo vaig fer un estudi sobre, em van encarregar que fes un estudi de la premsa de Barcelona del 14 al 18, no?, per veure quina incidència havia tingut el conflicte de la Primera Guerra Mundial a Barcelona. La primera idea que va caure ja l'avançava en Joan Safont, que va fer un llibre molt pioner sobre la revista Iberia, que era una revista en castellà, aliadòfila, que es feia aquí a Barcelona, una revista que estava molt bé. Pensàvem que la revista Germania, que era la germanòfila, era un xurro milongo, però quan la vam estudiar resulta que era impressionant. Tant és així que jo crec que la revista Germania, que teniu vosaltres, un investigador que la coneix a fons, penso que és un antecedent de Revista d'Occidente, d'Ortega. Ortega va fer la revista Espanya, que va ser la germana, que és la que estudio jo en aquest llibre, d'Iberia. Llavors, la revista, diuen que la revista Espanya era antiautonomista. No és veritat. La revista Espanya volia una... És la primera publicació espanyola, més o menys propera al PSOE, que admet la idea d'una autonomia catalana. I l'admet, i publiquen molts escriptors catalans, entre ells Rovira i Virgili, publica a la revista Espanya. Bé, aquesta revista Iberia rebia fons de les potències aliades, d'acord? Una revista molt potent, amb unes portades satíriques que estaven molt bé. Abans ha preguntat algú sobre si la premsa satírica feia més ferotge una guerra. Jo penso que la premsa satírica el que fa és rebaixar el pacifisme de la rereguarda d'aquests països, que és el que va passar aquí. Si nosaltres pensem en la Rússia d'ara, que està en guerra, no para de dir que els ucraïnesos són uns porcs nazis. I això es satiritza l'enemic. No és que la guerra serà ferotge igual, el que fa és estalviar-se una oposició pacifista dins. Llavors, a la Primera Guerra Mundial el que va passar és que es van crear, diguem, gabinets de premsa i espionatge. A Barcelona era una capital de l'espionatge. Teníem la germana de Primo de Rivera a l'Hotel Colón fent engalipant els ambaixadors i els cònsuls, se'ls enduia a l'habitació, se'ls sapillava i els feia fotos dels documents que tenien a la maleta. Sí, totes aquestes coses passaven a Barcelona. No era la filla del Milan Strike que feia? Ah, sí, Milan Strike, perdó. Ah. Ja els mesclo. És que ja fa uns anys d'això i el Covid m'ha deixat destrossat. Però tot això almenys aquí, el que es fa en una guerra, les caricatures, el que fan és que la població tingui una visió estereotipada de l'altre bàndol. També ho fa la premsa de dreta monàrquica i d'extrema dreta espanyola en aquesta època, per exemple, dibuixa Cambó com un corb o com un jueu.
Per tant, el que fan és estereotipar l'enemic polític perquè sigui més fàcil esclafar-lo, no? Perquè tu és més fàcil atacar o fer un genocidi. O... És a dir, sí que desfermen violència o desinformació a l'interior de, dels països que estan implicats en el conflicte, no? I sobre això de la Vanguardia i el polo de Vanguardia, jo crec que aquí qui hauria de parlar és en Núñez Seixas i les Cúlies. Les Cúlies sí que ha estudiat, diguem, aquesta mena d'escamots extremistes d'estat català, el capità Collons, els Badia, tot això, en sap més ell, no? Estaria molt bé que les Cúlies vingués a presentar, per exemple, el seu últim Terradellas, però quan li vaig demanar si volia fer-ho, va venir a dir que no serveix de res venir a la universitat perquè ja se sap que la universitat, quan fem aquests actes, només parlem per nosaltres mateixos. Això, com que em sembla que després veurà la gravació, doncs per si s'anima a venir a presentar el Terradellas i a parlar d'aquestes coses. I de passada, aviam si ens vens a parlar del Nin, que és el teu últim llibre, i sobretot si s'animen a venir, perquè la història del vendrellenc Nin és força interessant, em fa l'efecte. Més preguntes? Pel que fa a Estat Català, jo crec que qualsevol d'aquest tema, jo coneixo molta gent que està interessada, per tant, passa, això. I pel que fa... Sí, doncs això, hi ha molta gent que estaria interessada en Estat Català del Capità Collons, ERC dels anys 30 i tot això. Aquest seria en Porta, i ja vam fer una presentació sobre dos llibres d'Estat Català, en Porta i en Rubiralta, que no va venir gairebé ningú, però pots entrar a la gravació del Grens i està força explicat. Però en tot cas... Bé, continuem. El bàndol, o sigui, Catalunya... Tenia un bàndol aliadòfil, però també tenia un bàndol germanòfil. Expliqueu una mica del bàndol germanòfil i de quin discurs especialment tenien, perquè clar, el discurs dels aliats respecte a les potències centrals era nosaltres som la democràcia i anem a carregar-nos a uns imperis, unes monarquies que tenen les nacions oprimides, no? Més o menys. Tenien el mateix discurs. Mira, t'ho dic així de ràpid. I bé, el mateix. I aquí ja des del Díaz Plaja una visió majoritària i una opinió crítica que va formular un tal Andreu Navarra, que el tens just al darrere, que té un llibre que es diu 1914, subtítol Aliadòfils Germanòfils, pot ser? Sí, un d'àmbit espanyol, que és 1914, i un d'àmbit català, que és Aliadòfils Germanòfils. Jo, la conclusió que vaig arribar... Si li pots passar el micro, perquè si no, aquí hi haurà un silenci. A veure, el primer que vaig observar, quan vaig començar ja a tenir molta massa de la revista Espanya, la revista Ibèria, després de llegir el llibre en Safon, és que tot el que s'havia dit no encaixava. Perquè sovint es deia que els sectors d'esquerra eren aliadòfils, els sectors de dreta eren germanòfils, però llavors tenies casos que no encaixaven, per exemple, el d'Alfonso XIII. Alfonso XIII era aliadòfil, no germanòfil. Va declarar la neutralitat, però per qüestions de família... Era més aviat aliadòfil. Sí, sí, lo dijo. Alfonso XII le gustaba mucho Prusia, pero Alfonso XIII por familia era aliadófilo y además lo dijo. Y luego dentro de la aliadofilia hay cosas extrañas. Por ejemplo, ¿por qué Romanones hace esta apuesta por la aliadofilia de vamos a por ellos o vamos a entrar en la guerra? Claro, las potencias... aliadas dijeron, pero ¿cómo va a entrar España en guerra? Es decir, los soldados que envió Portugal duraron una semana, fueron barridos, o sea, aquello era un exterminio absolutamente monstruoso, no estaba preparado el país. Pero es que resulta que Romanones era exportador de tungsteno, lo que quería era vender su tungsteno. Hay cosas que no son... es decir, había que rascar para ver las razones de unos y otros. Entonces hay carlistas aliadófilos y carlistas germanófilos. No podemos decir que el carlismo fuera de un bando, porque no, porque había miembros de los dos bandos. Es decir, estaba más mezclado de lo que podía parecer. Ser germanófilo era peligroso. Por ejemplo, llegó a Barcelona un señor que se hacía llamar Armando Guerra, que era el más germanófilo de los germanófilos y acabó en el calabozo. Es decir, cuando estaba haciendo su conferencia pro Alemania, le enviaron a la policía y acabó durmiendo en el calabozo, este Armando Guerra, en Barcelona. Estaba bastante mezclado, ¿no?
Sí que és veritat que esto és el llibre de Núñez Seixas, que hubo un catalanisme que era republicà i el que volia era obrir una causa, no? Aprofitant el wilsonisme perquè s'obrís aquí, això va enganxar amb el procés autonomista, no? Però hi ha una mica més a toro passador de la Guerra Mundial. Però que la distinció de dretes germanòfiles i esquerres aliadòfiles, això no, jo crec que no sosté. El que sí vaig observar, i aquí entra Prat de la Riba, és que potser un possible criteri era quin procediment volia seguir cada intel·lectual per regenerar la pàtria que li toqués. Què vol dir això? Quan un regeneracionistes ho eren tots. Però, per exemple, Prat de la Riba era germanòfil perquè creia que s'havia de fer d'una manera potser més autoritària que liberal democràtica, no sé si m'explico, que havia de ser una regeneració de dalt a baix, no de baix a dalt. Llavors, els que volien una regeneració de baix a dalt, per una republicanització i una democratització, aquests solien ser aliadòfils, però regeneracionistes de Catalunya o d'Espanya ho eren tots. Clar, aquí hi ha molts matisos. Què era Eugeni d'Ors? Clar, otro caballo de batalla, va dir un senyor que deia que era pacifista, però després comença a publicar articles on diu que Alemanya és lo mejor, no sé què, té un article a Germania... Clar, aquí ens podíem barallar, però hi havia molts matisos. Eugeni d'Ors va acabar sent un pacifista neutralista con ecos germanòfilos, però la distinció no és tan... Repeteixo, crec que la Guerra Civil i el franquisme ens ha acostumat a compartiments estancs, a bàndols molt ben definits, però abans del 36 aquests bàndols no estan tan ben definits. El mateix Eugeni d'Ors, defensant idees de Sorel i d'un autoritarisme claríssim i d'un despotisme il·lustrat, va de bracet de Salvador Seguí a defensar vagues, a mítings anarquistes. I també, sent ja un personatge de bastanta extrema dreta, s'està cartes amb Andreu Nin a Moscou. Si tu enviaves cartes a Moscou, podies pillar en aquell moment. És a dir, i Andreu Nin, el meu gran amic Eugeni d'Ors. És a dir, tot és més complex de la nostra visió d'ara, que sol ser massa binària. Hi havia moltes mescles estranyes. Un Eugeni d'Ors, quan es deia Eugeni o no Eugeni, que va passar a ser l'intel·lectual orgànic de la Lliga Regionalista, el traductor de les obres de Benito Mussolini a Espanya. I d'amic d'Andreu Nin, altíssim càrrec de la Internacional Sindicalista Roja, amb l'altre que era un feixista. Però dit això, i li dono la paraula al David, que és un especialista en el tema, a nivell, o una bona part de la historiografia no està d'acord amb l'Andreu i sí que identifiquen que la major part dels progressistes, no tots, la major part dels progressistes eren aliadòfils, sobretot francòfils, i la major part dels conservadors, no tots, i amb grans excepcions, eren germanòfils. Em sembla que el pretendent carlí els hi va sortir aliadòfil o alguna cosa per l'estil. Però sí que una primera aproximació és aquesta i després, si ho voleu complicar, us llegiu l'Andreu. I ara, en David. Sí, a veure, el tema de la germanofília i la liadofília també va per una altra via, és a dir, això que estan plantejant tant en Josep Pi com l'Andreu Navarra, de que el pretendent carlí era liadòfil i bona part de les masses carlines eren germanòfiles, té a veure també amb els problemes interns dels propis partits. És a dir, en la dinàmica política dels anys 10 i dels anys 20 hi ha, diguem-ne, és a dir, l'evolució dels partits és vertiginosa i l'aparició de nous partits, escissions, etc., també. Sobretot perquè darrere de tot aquest moviment vertiginós hi ha la idea de regeneració d'Espanya. I el tema està en què, important, tothom percep la guerra com una revolució, com la revolució. És a dir, estem massa allò abduïts pel discurs tradicional, allò de l'esquerra marxistitzada del segle XX, que influïa en la historiografia de la qual tots nosaltres hem mamat, i que semblava que l'única revolució possible era la revolució mundial obrerista, socialista, etc. Però
a l'any 14 hi ha una realitat, allò de l'alçada d'un campanar, i és que la tan esperada revolució mundial obrera que acabaria amb el sistema capitalista i amb les guerres no es produeix, i resulta que en els països beligerants d'un i altre bando la socialdemocràcia vota els pressupostos de guerra. I tothom està dient, des del socialisme alemany, des del socialisme francès, des del socialisme belga, etc., tots estan dient això és la revolució. Per tant, la revolució és una revolució nacionalista. I resulta que, i això connecta amb el que us he estat explicant abans, o he estat explicant de per què és possible que socialisme i nacionalisme estigui lligat i pugui ser interpretat com una cosa d'esquerres, perquè en el fons hi ha aquesta situació de les unions sagrades, com diuen els francesos, on es voten els pressupostos de guerra. Dit això, quan tothom té clar que la revolució és precisament que la guerra ho escombrarà tot, i això són les revolucions, canvis radicals, si no, no serien revolucions, no? Els partits, en el cas d'Espanya, partits, sindicats, etc., etc., prenen posició sobre què s'espera, sobre què s'espera que serà el final de la Gran Guerra davant d'aquesta revolució que és aquesta guerra. I resulta, no, i aquí venen les interpretacions pro-alemanyes o pro-imperis centrals o pro-aliadòfiles, en les quals un i altre bàndol estan dient el mateix, que aquesta guerra acabarà amb els imperis i que el que farà és donar pas a les nacions. Ho diuen els aliadòfils, i una revista com Germania, a través d'una persona, d'un intel·lectual mallorquí, que és Ángel Ruiz y Pablo, no? Està dient que allò que té un article impressionant que es titula El principi de les nacionalitats. I està dient Ángel Ruiz y Pablo que els aliadòfils estan malinterpretant el principi de les nacionalitats. I mentre el món aliat està dient quines nacionalitats podran ser lliures, els àmbits pro-alemanys estan dient quines altres nacionalitats podran ser lliures. Per què tenen nacionalitats diferents a alliberar? Perquè tots tenen un imperi, i quan es defineixen com antiimperialistes, l'imperialisme dels alemanys és contra els imperis dels francesos i dels britànics. I quan els britànics i els francesos es manifesten antiimperialistes, no? I per exemple, Eugeni Xammar, que tant li agrada el Quim Torra, no? Quan escriu el llibre contra la idea d'imperi, està dient no contra la idea de tots els imperis, està parlant contra la idea de l'imperi alemany, però és que està defensant la Commonwealth britànica. I està dient que si els imperis federals, com si resultés que l'imperi alemany no és un imperi federal, perquè si tots sabem quina és l'estructura dels exèrcits alemanys durant la Primera, bueno, la Primera Guerra Mundial, no? Des de que s'unifica Alemanya, és que tots els regnes, principats, palatinats o com li vulguin dir, tenen el seu propi exèrcit, no hi ha l'exèrcit alemany. I això és una realitat. I com la República de Weimar no pot tenir exèrcit perquè el Tractat de Versalles ha dit que tal, doncs així estem. I després és Hitler el que crea un exèrcit únic, alemany, i es fulmina la República Federal. Vale. Però vull dir que, i aleshores, agafant a Prat de la Riba, és germanòfil no només per un discurs de que consideri que la cultura alemanya és superior a les cultures no germàniques, és que precisament tant Alemanya com Àustria-Hongria són imperis federals. I aquest és el seu plantejament per establir una Espanya imperial federal. I aquí hi cap, hi fica a Catalunya. Aquesta és la idea. I aleshores, per què els carlins, el pretendent
Per què el pretendent carlí és aliadòfil? Perquè ens trobem que Vázquez de Mella, que és un integrista pro-germanòfil i que li està qüestionant el lideratge del partit carlí, el pretendent juga la carta, bueno, aliadòfila, anglòfila, literalment, i no hi ha més volta a fulla. Però, ull, el proper partit republicà radical està dividit. Evidentment que la major part són francòfils, però, per exemple, Josep Piqui Pont cobra de l'AEG. Josep Piqui Pont? Ai, Joan, eh? Joan, perdona. Aquí ja t'he ficat en un mal rotllo. Però vull dir, Joan Piquipont... No, jo sempre dic el mateix, ja m'agradaria ser de la família Piquipont, però desgraciadament soc de la branca no tan llista. Però Piquipont, per exemple, està cobrant de l'AEG, que és una tapadera dels serveis d'informació del govern alemany. Vull dir, perquè està ficat dins de negocis d'electrodomèstics, de l'electricitat, etc etc, i l'AEG està vinculada a aquestes històries. De la mateixa manera que el Partit Republicà Radical, quan arribi la dictadura Primo de Rivera, resulta que l'ERRU o Piquipont aquí a Catalunya senten una certa simpatia per Primo de Rivera i teòricament, per exemple, l'ERRU havia estat molt francòfil. Com explica el professor Solai de Cal, en Piquipont és l'únic polític que anava a Madrid i el despedir la patronal i els sindicats obrers, com a dirigents dels uns i dels altres. Sí, sí, sí. És segur que necessita un estudi. I va ser president de la Generalitat, no us ho perdeu. Dels presidents que, clar, la tradició, diguem-ne... No, el càrrec no era president de la Generalitat, era... Governador General de Catalunya, però ull! En el DOC surt, eh? President de la Generalitat i jo governador general de Catalunya. L'autonomia no se suprimeix, se suspèn. Que sí, que sí, que, per però tant... que no el vota ningú, que el Trian ha dit. Però mateix, o sigui, sé que s'ha anat una mica el tema, però la pròpia enumeració de presidents connecta la Generalitat no autonomista amb la Generalitat autèntica. Què és la Generalitat? Quina és la Generalitat autèntica? No tenen res a veure, és un invent del 14 d'abril. Allò, ¿qué le damos a Mastia para que se tranquilice? La Generalitat! Bueno, més bèstia encara, a veure, si reflexionem sobre qui són els Mossos d'Esquadra, el republicanisme, el 1868, els voldrien penjar tots d'un arbre perquè consideren que són allò el cos més reaccionari del món mundial. Home, és que és una de les policies més velles d'Europa i del món precisament perquè les creen els borbònics per reprimir els ostracistes. I resulta que aquí el govern provisional de la República diu, mira, Generalitat de Catalunya, i com la Generalitat de Catalunya és la Diputació, quina és la policia de la Diputació de Barcelona? Els Mossos? Doncs vinga, es reconverteix els Mossos d'Esquadra en policia autonòmica. Però, sí. I després el seu cap és un africanista. O sigui que... Si em permeteu, per trencar una mica la cosa i perquè no ens anem sense parlar del tema, i ja que tenim aquí en Jordi Ribas... Doncs ell va parlar del Japó, vull dir que és una mica allunyat el que hem fet fins ara, però si ho trobeu bé, home, potser que us expliqui una mica això del príncep japonès que va a París i lo de les conseqüències rellevants de la no inclusió de la clàusula de la igualtat, no sé si us interessa o no, vull dir... Sí, sí, tant. Oi, pues sí, amb micro i tot, vull dir... Però és per aprofitar que està aquí, perquè teníem també l'autor del capítol d'Hongria, però ja ha marxat i per tant... Gràcies. La meva pregunta era, a classe ho vam tractar i bé, sabem que el Japó, una de les seves dues demandes en les negociacions és la qüestió racial i sabem que se li denega. I se'ns va explicar també que Wilson doncs, era votat sobretot als Estats del Sud, que eren molt racistes i que probablement per electoralisme no nega aquesta clàusula. Però a mi, clar, el fet un discurs idealista, o almenys com jo entenc l'idealisme, no podria ser racista. Llavors jo volia saber com justifica... No podria, però ho era.
Ja, però bueno, llavors, precisament, si ho era, com es justificava així públicament o com casava l'idealisme amb el racisme a nivell discursiu? Ja està, merci. I una, en aquest breu article el que vinc a dir és que és una de les grans contradiccions de Wilson. És un dels punts més contradictoris i un dels grans, no errors, però sí punts dèbils dels tractats de pau. És un, hi ha qui diu que és qui acaba generant la Segona Guerra Mundial o almenys la participació de Japó, perquè Japó va veure com un gran insult. Però o sigui, és molt important. Anava a dir una cosa i començo per aquí i al final tornarem allà. No? Però, clar, perquè és molt interessant el Seiyonji Kimmochi, sobretot des d'un punt de vista occidental, però no deixa de ser una distracció per mi. És com un personatge que atrau molt però que em permet parlar d'altres coses. No? I jo el que trobo molt interessant és analitzar, per exemple, aquests tractats des d'un punt de vista de raça, per exemple, que no, normalment no es fa un punt més sociològic, no? Potser. I més parlant de la Primera Guerra Mundial i colonialisme i tot plegat, se'm fa estrany lligant-ho amb el tema de la propaganda també i del tema de l'altre. Hi ha dos llibres bastant claus, un és el Said, l'orientalisme i la idea de com creem l'altre i per enemistar-lo, per justificar guerres, per qualsevol cosa. I després els treballs del Sebastián Conrad, molt més recents, que intenten presentar, per exemple, el nazisme, simplificat moltíssim aquí, però com portar a dintre el territori nacional el que s'ha après a les colònies, que és fer un altre però dintre el mateix terreny. No? I bé, ho lligo amb això perquè amb els japonesos i la qüestió racial, els grocs, passa una mica això també. I clar, és una contradicció fer una lliga de nacions de tot el món, però dir, ostres, no estic d'acord en fer un punt que digui que tots som iguals. És totalment contradictori. S'entén per la realpolitik, perquè hi ha una geopolítica al joc. Hi ha Austràlia a la mateixa taula de negociació, que diu que en cap cas acceptarà cap japonès a les seves terres. I és un aliat directe d'Anglaterra i dels Estats Units. Clar, tens, a part del sud dels Estats Units, tens una altra cosa a la pràctica, que és tota la immigració japonesa a les costes, sobretot a la costa oest, i els conflictes racials que ja estan sortint. No sé si hi ha alguna cosa concreta més que puguis que d'interès. Sí. No, ja estàs, reconeix que és una contradicció, no? I en aquell moment suposo que no desentona perquè el context en si ja és racista i llavors la societat ja ho ha de fer. De fet, o sigui, es neguen, hi ha un moment que Japó ja no intenta ni fer una qüestió racial, sinó que parla d'igualtat entre nacions i ni tan sols així, ni en un petit asterisc, en format asterisc dintre de la igualtat de llibertat de religió, tampoc ho accepten. Jo sobre el que comentaves de que el discurs wilsonià és un discurs idealista i per tant és una contradicció respecte al tema del Japó. Mira, jo posaria un altre exemple més flagrant i que mai tenim en compte, és a dir, probablement igual, el llibre estaria més complex si se'ns hagués acudit en aquell moment a Llatinoamèrica i els tractats de pau. A veure, el que fa amb el Japó és pecat a minuta respecte al que està fent amb el Carib. És a dir, el tio al 1900, a principis del 18 es marca allò els 14 punts, però entre el 14 i el 18 té envaït dos cops Mèxic, ell, Wilson, amb els marines. Té envaït Guatemala i la República Dominicana. S'ha marcat quatre invasions. I aleshores, després de marcar-se quatre invasions, no? Des de la perspectiva evolucionariana no són invasions, són intervencions. Són intervencions, exacte. No, ho diu obertament, no. Diu, per defensar els interessos nord-americans. I en el cas mexicà ho diu claríssim, perquè diu, hòstia, los revolucionarios me están montando aquí un pollo. Bueno, vull dir que en aquest sentit, no? Diguem-ne que una cosa és el seu pati del darrere, que és el seu pati del darrere, i per tant ell no li veu contradicció, perquè com és seu. No? I clar,
això connecta una mica amb el que he dit abans, del per què apareixen les lligues antiimperialistes, es referma tot el discurs socialista, nacionalista, dins d'àmbit socialdemòcrata, però es defineixen així, i que s'han d'interpretar, o l'APRE, que s'han d'interpretar en clau antinordamericana. Bueno, és que ja començant en la política del Gran Garrote dels anys 90, la cosa s'estén amb els mateixos demòcrates i en el cas de Wilson, que és un cavallero del sur. És que, a veure, el Partit Demòcrata, fins a Lyndon Johnson, és el que és el Partit del Sud. Fins al Franklin, no? Fins al Roosevelt. No, no, Roosevelt també. No, no, el que fa el tall, el que fa el tall és Lyndon Johnson. I Kennedy passa a la història de la modernitat com el gran moderno i no fot pal a l'aigua. Qui ho fa és Johnson, que sí que és del sud. No com l'altre, que és un catòlic. Però Johnson és un demòcrata del sud i com ell té el pedigrí de ser del sud i de Texas, s'atreveix a fer-ho i es fa amb el partit i el canvia de dalt a baix i ara el Partit Demòcrata no té res a veure ni amb el de Kennedy ni amb l'anterior. Per tant, Wilson forma part d'aquesta casta, no?, de polítics demòcrates on l'important és la defensa dels drets dels estats enfront del govern federal. Que ara, curiosament, aquesta reivindicació la té l'ala dreta del Partit Republicà. Perquè veiem, no?, en 50, bueno, 50 anys, que són els que tinc jo, no 50, no, 60 anys, allò, jo vaig néixer un any abans de que matessin a Kennedy, en aquests 60 anys, el canvi que ha fet ideològicament el Partit Republicà i el Partit Demòcrata en aquest sentit. Per tant, per complementar el que diu el Jordi, però el que fa Wilson no és res estrany en la lògica nord-americana. Però un incís, una mica amb la terminologia. Compte que les paraules no sempre han volgut dir el mateix i que precisament la rellevància de la història és, intento transmetre-ho, que el que no podem caure, i això ja sé que es pot acusar de relativisme, són conceptes absoluts, és a dir, Wilson és un home del seu temps. El que tu interpretes per idealisme no és el que ell interpretava per idealisme. I en el cas dels Estats Units hi havia una tradició que després les coses es poden explicar de maneres diferents i t'ho podrien explicar a algú que es dedica al dret d'una manera molt més diferent, però és allò de que igualtat no és que tots som iguals, sinó que igualtat és tractar els diferents de manera diferent. I des de la seva perspectiva, els iguals, els que eren iguals a ell, eren els blancs, anglosaxons i protestants. I la resta, des de la seva perspectiva, que ara no compraria, jo diria que afortunadament ningú, doncs eren diferents o molt diferents. No, jo volia puntualitzar una cosa que per tornar a la teva pregunta. Imagina't si és contradictori i important el tema que és l'únic que es va exigir que perquè sortís que sí s'havia de votar tots per unanimitat. I pensa que és també un dels pocs temes que va posar Japó sobre la taula. A la resta de temes no es va ni pronunciar. Va ser venido a hablar de mi libro, que és aquest, i així ho va fer. I si es va aconseguir alguna cosa, que van aconseguir un territori a Xina a canvi de no tenir això, va ser perquè la importància del vot japonès a l'hora de crear la Societat de Nacions, és, si Japó no hi participava no tenia sentit això, perquè és el que li dona un toc de color, m'he dit, no? Si no participa això ja no és de tot el món. De fet, allò 18, 20 anys després aproximadament, al Japó, que acabarà allò ocupant bona part de l'extrem orient i del sud-est asiàtic, es presenta davant d'aquestes invasions com el campió de l'antiimperialisme. Perquè ve a alliberar dels occidentals, després el que fa és el que fa. Però ve a alliberar... Tornant al tema de la complexitat, que Japó són les dues cares de la moneda. Sí. És l'hora imperialista i al mateix temps la bandera de l'antiimperialisme. Sí. L'esfera de prosperitat, com era? Esfera de prosperitat, coprosperitat asiàtica. Sí. Sí, jo vull parlar amb les... Ell
també havia demanat la paraula. Jo potser és que vinc de... Però jo diria que poden haver-hi també unes qüestions dret intern també el que es volia fer. No desconec com va aquesta polèmica, però no era normal. Una clàusula d'igualtat sembla que estaríem anant més enllà del que pretenia el dret internacional, perquè entres al dret intern estàs fent una mica el que es farà més tard, que és una declaració universal de drets humans. No anem per aquí. Aquí anem en una convivència entre pobles, i per tant el que sí que arriben és a la protecció de minories, que se sap que les minories, la protecció de minories sí que és el que ha afectat, és el que ha creat les guerres, la gran guerra, la protecció de minories, però no anem a condicionar com han de ser dins dels estats. I el principi de la nacionalitat és una cosa que hem tingut, fa fins a cert punt el principi de la nacionalitat en els resultats. O sigui que tampoc és... Perquè tampoc... O sigui, a dintre dels Estats Units tampoc hi ha un principi de nacionalitats, ni tampoc... Bueno, per exemple, no canvia el dret federal ni a dintre dels Estats Units, ni tampoc al pati del darrere. O sigui que no sé si és tan contradictori o, de fet, segueix bastant... El principi de nacionalitat és per reestructurar els imperis que han caigut, els derrotats. O sigui que no és tampoc una cosa que imposem internacionalment, i és un mètode de resolució de conflictes. No pot ser... En aquest sentit, per exemple, si Austràlia suposava, deia, és que si reconeixem com a individu de ple dret un japonès, pot venir aquí. Llavors és el que no volia, no? Que aquest tractat canviés el dret de cada dels estats. Com però deia, és que no volien entrar en aquest tema. Però si tenen un individu de ple dret, sí. No tenia dret d'anar a un altre país. Sí, sí. O sigui, la qüestió és que si el dret internacional es posa tant dins de l'esfera del dret intern. Però Pau, era una contradicció pel mateix Wilson, perquè per exemple amb els italians els va imposar que les clàusules secretes no valien, l'Orlando surt implorant de les negociacions, literalment, no és una metàfora, surt implorant amb fotografies perquè hem mort mig milió d'italians per no res, amb els japonesos, i ell mateix ho ha de dir, m'he hagut de menjar els meus principis, que per Wilson eren, es podia fer tantes trampes com pugui fer qualsevol polític, però allà va haver de reconèixer que es menjava els seus principis, en el tema de Shandong. Jo incidiria en el que estàveu parlant, que és molt important, que és totes les legislacions que des de 1880 fins a finals dels anys 20 els estats estan fent unes lleis antiimmigratòries, o bueno, les defineixen com a lleis migratòries, però que en realitat posen allò, unes condicions per entrar al país que tu vas bestials. Era com, pot entrar tothom de dret, però clar, dintre la llei deia que els grocs no ho eren. Llavors això els hi afectava. Clar, és a dir, l'Argentina, Xile, fan tota una sèrie de lleis, l'Uruguai no tant, perquè com ho va de Suïssa, per el món, però l'Argentina, bueno, ostres, els argentins fan fins i tot una definició de què és racialment un argentí. I dius, ui, no. I no és precisament la població índia, perquè com no han deixat ni un, no? I diuen, los argentinos no somos ni españoles ni italianos. I aleshores, és a dir, fins i tot, plantegen, un cop han exterminat tots els indis de la Patagònia, que si cal que vingui algú a colonitzar la Patagònia, els està bé que siguin nòrdics, perquè ja se sap que els espanyols i els italians, i ells tenen aquests orígens, diu, són lo que són. El que passa és que, clar, els suecs, els alemanys i companyia, hi ha un moment donat que diuen, mira, és que a mi no m'interessa, no? I els acaba venint lo gallegos, no? Però la història aquesta de l'Argentina és que és general, és a dir, tothom està posant en un moment, sobretot a finals del segle XIX, que s'ha produït les crisis de sobreproducció, hi ha unes migracions bestials que tu dius, oh, Amèrica, aquell sitio per a tu, ah, els americans diuen, aquí tanquem barreres. No, doncs de la mateixa manera, no, la guerra, amb el cas japonès, posa de manifest aquest tema i tots diuen, ei, alto, vull dir, nosaltres a nostra casa queremos estar tranquilos. Igualtat, si la volen que l'apliquin els altres, a mi que em deixin en pau. Aquest context és important. Portem una hora i mitja, si us sembla bé, un últim torn de paraules per si
que ningú es quedi amb una pregunta per fer i ho deixaríem aquí. Esteu d'acord? Qui demana la paraula? Tenim dues paraules, algú més? Jo volia que parléssim un moment de com... bé, hi havia molts progressistes als Estats Units i és cert, hem parlat bé, les seves incoherències, no sé si incoherències, penso que simplement bé, molta gent en aquell moment era racista i els progressistes també ho eren molt fortament. Però si hi havia un altre candidat a president, el Theodore Roosevelt, que si hagués sigut, o sigui, que no va guanyar i per aquest motiu Woodrow Wilson va ser el president que va estar a les negociacions i tot això. I crec que la seva visió de com l'home blanc ha de portar la democràcia, ara no es diu l'home blanc, però en el fons l'occidental ha de portar la democràcia a la resta de països del món i a canonada si és necessari, crec que la seva visió és molt particular i m'agradaria que parléssim de fins a quin punt és ell com a persona i les seves visions que van impactar tant, i, o sigui, si ell no hagués sigut president, potser no hagués la Societat de Nacions, potser no s'hagués impulsat, o quines coses haurien canviat, quines coses va determinar ell com a persona amb aquesta visió que tenia d'expandir la democràcia als Estats Units i tal. Un incís, Theodore Roosevelt sí que va ser president dels Estats Units com amb el Partit Republicà, el que passa és que quan deixa la presidència després del seu segon mandat, diguem que el que fa al seu partit no li agrada i decideix tornar-se a presentar pels progressistes, que era un partit que existia, es anomenava el tercer partit, de vegades es presenten, de vegades no, vull dir, la política nord-americana, els demòcrates són caracteritzats per l'ASA, els republicans per l'elefant i els progressistes per l'ARCE. Però aquests progressistes pràcticament han desaparegut i estaven o podien haver estat vinculats a un determinat republicanisme, també s'associa a un determinat progressisme, però el Theodore Roosevelt és un dels presidents més estimats dels nord-americans i això que no va guanyar cap guerra ni sent extraordinàriament bel·licós va guanyar un Premi Nobel de la Pau. I si aneu a Mont Rathmun, es diu així, Rathmun, doncs una de les cares és la de Theodore Roosevelt. És a dir, allà hi ha Washington, que no hi ha dubte, Jefferson, que no hi ha dubte, Lincoln, que no hi ha dubte, i el quart és Theodore Roosevelt, que aquí és poc conegut, però allà és un dels presidents més... Aquest és l'altre. El que està casat amb la neboda de Theodore i que és parent llunyà de Theodore. Però hi ha dos Roosevelts. Sí, sí. És a dir, als Estats Units hi ha dinasties. Les seves dinasties no són de monarques sinó de presidents. Hi ha els Adams, hi ha els Roosevelts, hi ha els Bush. És que no va arribar. Va estar a punt. Però sembla que Putin, que no tenia dret de vot, va tenir alguna cosa a veure-hi. Li dic una cosa. Sí. No, amb el tema del progressisme, a veure, el concepte progressista, si li vols buscar, diguem-ne, un sinònim més o menys, per exemple, la política espanyola, és regeneracionisme. Quin és el problema del progressisme? El problema del progressisme és, com aquí, per exemple, Joaquín Costa. Joaquín Costa intenta crear totes les seves organitzacions regeneracionistes, però en el moment en què el Partit Conservador i el Partit Liberal assumeixen el regeneracionisme com a part del seu programa, no? I controlen el que controlen, el regeneracionisme, diguem-ne, aparentment autèntic de Costa, doncs, se muere. Doncs el progressisme als Estats Units una mica passa el mateix. És a dir, és més un concepte que en el moment en què l'intentes convertir en un moviment o un partit, com els propis partits del sistema l'assumeixen com a tal i són els que controlen les maquinàries electorals. Doncs... I després el progressisme li passa com al Partido del Pueblo, el People's Party, que en un moment donat allò és com Ciudadanos. No, és veritat. És a dir,
perquè votar a Ciudadanos si pots portar una altra opció que és més autèntica o que ja et recull això. Ho dit d'una altra manera, en el moment que Ciudadanos recolza electoralment el Partit Popular perquè votes a Ciudadanos, al Partit del Poble li passa exactament igual. En un moment donat, en determinats estats, recolza el Partit Demòcrata, que estava allò con el agua al cuello, i la gent diu, hòstia, per votar el Partit del Poble ho torna a votar el Partit Demòcrata, i el Partit del Poble se'n va a pastar fang. Una mica el joc bipartidista, que no sempre és bipartidista als Estats Units, es torna bipartidista perquè les altres opcions resulta que acaben convertint-se de grans alternatives en muletes dels grans partits. I per votar a la muleta voto el que tiene la pierna rota. I perdona que no t'he contestat, o no totalment, el Theodore Roosevelt possibilita que guanyi Wilson, perquè si ell no s'hagués presentat, és a dir, em sembla que només guanya en un estat, però treu un... És una mica que, el que li passa a Bush pare quan perd les eleccions, que sense Ross Perot, si Ross Perot no s'hagués presentat, molt probablement hagués guanyat les eleccions a Bush pare. Per tant, Wilson li devia gran part de la victòria. El problema és que la concepció de les relacions internacionals que tenia Theodore Roosevelt, que era, diguem-ne, bastant política realista, i la de Wilson, que sí que ell es considerava un idealista, eren bastant antagòniques. I quan Theodore Roosevelt intenta participar en les negociacions de pau, Wilson no li deixa perquè ell té una concepció del món i pensa que fa el que cal fer. I això li generarà molts problemes interns, perquè després no li aprovaran la Societat de Nacions. Perquè quan els altres volen, quan els altres, no estic dient ni tan sols els republicans, estic parlant d'aquest progressisme populista, volen entrar a les negociacions, Wilson, amb perdó, és una mica un il·luminat. És a dir, jo tinc una missió a fer i he de fer aquesta missió i vosaltres no ho enteneu. I quan diu, ara aproveu-me la Societat de Nacions, li diuen, doncs, ara no te l'aprovem. Perquè saps, Wilson no la pot aprovar la Societat de Nacions perquè ell vulgui, perquè és el president dels Estats Units. I si tu jugues a que no consensuo perquè no pensen exactament com jo penso, doncs resulta que després quan els demanes el vot et diuen que no. Per tant, els individus compten, com que també compten les persones a les quals representen. I Wilson en això no va ser precisament, des de la meva perspectiva, un polític hàbil. Hi ha, a part de l'Andreu, un... Tu havies aixecat la mà també, no? Sí. Per tant, ell fa la pregunta, si vols fes, ja tens el micro, fas tu la pregunta i acaba l'Andreu. Bueno, la meva volia ser breu. Era, ho he comentat al principi, al final no n'hem aprofundit, però de les demandes nacionals catalanes. I volia preguntar concretament per si, a part del motiu, no, que Espanya era un país no beligerant, hi havia altres motius per no incloure aquesta nacionalitat com a alliberat. La resposta no és breu, especialment si contesta el David. Endavant. A veure, hi ha un tema que és clar, és a dir, Catalunya en el Consell de les Nacions compta menys 20. Per diferents raons. Aquí no ho saben, però... Sí, és a dir, tradicionalment el catalanisme no se n'ha adonat, però el moviment nacionalista català en el concert de les nacions i de les nacionalitats no compta per a res. És a dir, Espanya és un espai estratègic i en el cas del context de la Primera Guerra Mundial els francesos no volen problemes a la seva rereguarda. Aleshores, en aquest sentit, tenen un protectorat en comandita amb Espanya, la monarquia espanyola des del 1911, Marroc. I el Marroc, i aleshores el Marroc ha d'estar tranquil, pacífic, etc. Des del punt de vista de la diplomàcia francesa, i he vist allò, els informes, quan encara existien microfilms, on diuen obertament, es refereixen a tot el que és el món francòfil republicà català, que són germanòfils, perquè totes les mobilitzacions que fan
com per exemple, ui, lo de la crisi del 17 els posa els nervis. Consideren que allò és un intent de desestabilitzar la monarquia espanyola i que segur que allò està finançat pels alemanys. I aleshores no volen saber res, és a dir, es tallen subvencions durant un temps a determinats líders republicans i fins i tot es diu de Marcelino Domingo Pobrell, no?, que la seva publicació Espanya Nueva està pagada pels alemanys. Aleshores, clar, en un joc d'embolica que fa fort, on republicà català, catalanista, no sé quantes coses més poden ser sinònims, ells entenen que ja no només una autonomia, sinó una mini autonomia és un intent de descomposició de l'estat espanyol i ells no volen cap mena de descomposició. I aleshores hem de pensar que quan arriba l'any 25 i a tota la campanya del desembarcament de l'UCEMAS, de la mateixa manera que aquí hi ha hagut suposadament voluntaris catalans que han anat a lluitar amb els francesos, França, si aneu al cementiri de Montjuïc, allà erigeixen un monument pels voluntaris espanyols i en aquells moments, si no recordo malament, s'està fent el trasbassament d'un govern republicà moderat, el que seria el càrtel d'esquerres, que són els que organitzen tota la pel·lícula dels dos anys de guerra fins al 27, on el govern francès, Alfons XIII i tal, inauguren aquest moviment. És a dir, en cap moment es plantegen seriosament el tema. És més, si ja pensem estructuralment el propi moviment catalanista, a veure, és que tot el que és la política exterior catalanista en aquells moments és pura propaganda. Qui realment intenta anar a veure Wilson és un voluntari català, allò que és el cosí petit de Marcelino Domingo i que es porten a matar, i dos individus més que es presenten allò on suposadament a l'hotel on estan els nord-americans i es presenten pel morro dient queremos hablar con Wilson. I se'ls queden mirant i se'ls arriben a la cara. I vosaltres tres qui sou? No? No són ningú. És un legionari, dos nacionalistes radicals perduts per allà que de cop i volta s'han autoerigit ells en Comitè Nacional Català. Però resulta, no?, que institucionalment la Mancomunitat no s'implica. A veure, no s'implica en aquest joc diplomàtic. Sí que fan coses com finançar la reconstrucció d'un poble, allò Beloy en Santer, coses d'aquest estil, no?, que donen allò propaganda, però que no hi ha la més mínima intenció de que allò reverteixi. És a dir, no hi ha, és a dir, de la mateixa manera que en el procés s'inventen allò de les ambaixades, hi ha tota una estructura institucional allà. A l'any 18 ni cas. El tema dels legionaris catalans és un tema de la Unió Catalanista i aleshores tens periodistes que de tant en tant, perquè queda bé, no?, diuen nosaltres amb els voluntaris catalans, i al moment donat que diuen que són 10.000 no arriba allò, és a dir, de veritat arriben a 30 i sumats n'hi ha 900 por ahí que es fan dir catalans i que moltes vegades les fitxes són el mateix tio repetit en diferents coses. Vull dir que el tema català, internacionalment parlant, s'ha de dir que no interessa. Ni interessa, ni ha interessat ara. És a dir, a veure, el tema rus, clar que els ha interessat, de la mateixa manera que els alemanys, en un moment donat, no?, el Rif, estan animant a les tribus rifenyes perquè s'enfrontin als francesos, de la mateixa manera que els alemanys, diguem-ne, donen una certa vidilla si Roger Casement, no?, perquè porta unes quantes armes per la Pasqua irlandesa. És a dir, quan sí que hi ha un interès es mobilitza, però clar, des del punt de vista francès, si es mobilitza el moviment catalanista ho interpreten com una cosa alemanya, literalment, és que els consideren germanòfils. I és més, s'inventen una excusa surrealista
que és que el 1917 és l'any de la normativització de Pompeu Fabra, i pensaré, i què nassos té a veure la normativització de Pompeu Fabra en tot això? Vale. La teòrica confraternització dels catalans de banda i banda dels Pirineus, no? Que és una altra fal·làcia, el món intel·lectual, mentre fins a l'any 16-17, el món francòfil català no intenta desmanegar la monarquia espanyola, tots són solidaritats. Resulta que es produeix la crisi del 17 i, òbviament, tot el món francòfil català s'implica en la vaga general, en els projectes insurreccionalistes tronats de Macià, de Pestanya i companyia, i és quan la diplomàcia francesa diu «hasta aquí hemos llegado». Val. La ruptura dels intel·lectuals rossellonesos amb els catalans del Principat, l'excusa és estem en contra de la normativització fabriana perquè això és imperialisme cultural i com els catalanistes del Principat són uns imperialistes, s'ha acabat el bròquil. I aquí s'acaba la història. I està clar que Muntanyes Regalades, que és qui munta aquesta campanya, està pagada pel Ministeri d'Afers Exteriors francès i pel propi govern, que els estan sostenint i diuen aquí no volem veure un catalanista al Principat ni de conya, tots fora. Al mateix temps que la major part de la població catalana és francòfila, al mateix temps que durant tota la guerra s'ha donat suport a França confiant que França, que és un dels països més centralistes del món, pressionarà Espanya, que és un aliat, perquè transformin Catalunya en una autonomia, i al mateix temps que consideren que els catalans hem salvat a França i al món dels bàrbars alemanys perquè el mariscal Jofre va néixer a Ribes Altes i és un català del nord que parla el català. Dit això, l'Andreu té l'última paraula. No, jo volia ser molt breu. Jo només volia recomanar dos llibres. Un és el del Fernández Sanz, Espanya en la Gran Guerra, perquè ell va descobrir material secret de les ambaixades, per exemple, va descobrir que Dato, que té fama, Eduardo Dato, president del govern el 14, va descobrir que va enviar no una nota, sinó dues, una de neutralitat pública pel públic espanyol i una altra secreta a França, dient alguna cosa així com se lo damos todo. És a dir, le vamos a vender todo, uniforme, lo que ustedes quieran. Per tant, hi ha una sintonia evident secreta entre Dato i el govern francès que va descobrir Fernández Sanz. I acabo, 10 segons, acaba de sortir un llibre d'un historiador que es diu Maximiliano Fuentes Codera, que és un crac, que es diu Espanya i Argentina durant la Primera Guerra Mundial. Acaba de sortir, jo no el tinc, però aquí ha sortit el tema dels argentins i aquesta preocupació de que somos españoles, quiénes son estos que vienen i tot això, i crec que aquest llibre tindrà molt a aportar amb aquest... Aquest sentit de geopolítica i els imperis i la immigració europea a Argentina. Ja està, però parleu vosaltres l'últim, jo no. No, jo només anava a dir que el Maximiliano va venir a presentar aquest llibre, jo aquest dia no hi vaig poder anar, sé que es va fer el seminari aquí fa no massa i sé que s'ha publicat. Agrair-vos que hagueu vingut i si us interessa el llibre doncs està a la biblioteca i moltes gràcies, hem acabat.